Diu, velles guspires de ma infantesa, florides a l'ombra del campanar, hora ja passada de jovenesa, deixeu-me estar. Bé, prou que migra la recordança, quan vos apunta per mi l'hivern, per tots perdudes sense esperança, mon cor batega com l'enyorança d'un groig etern. Amors puríssims, sombres aimades, que el cor alenen amb el sospir, cendres volgudes i venerades, sota la llosa tan cruel guardades d'un cementir. Sols per vosaltres oscil·la clara, l'ardenta flama que així ho consum, caliu de dolcíssim un cor de mare, la rosa santa, flairós encara, com un perfum. Amb nit d'insomnis i com greus agravis, com cap trastortin d'afany el pes, perdonen faltes i passats agravis, vull sentir encara damunt els llavis a l'últim bes. Si a l'últim bes arrimada ajuda, que m'acompanyi fins a l'afosar, el ciel edita per mi perduda, en aquesta ombra sempre volguda del campanar. Dolces memòries de ma infantesa, trista enyorança del que era veí. Si hi ha companys de la meva tristesa, jo no em faig vell i em vull morir.